Prats, serralades, boscos, aigua, 7 pobles i 90 quilòmetres quadrats d'extensió formen la Vall d'en Bas. La vall és un poble de pobles, format per un paisatge únic, amb les seves ermites, tradicions i cultura. La vall també és història, és terra de remences, és agricultura, és ramaderia, és turisme, és pagesia, és activitat, és vida. La vall és tot això, però no ho seria sense les persones que ho fan possible. Persones que hi viuen, persones que hi treballen i persones que la comparteixen. La vida i el dia a dia dels seus i les seves habitants està definit per les decisions que han pres al llarg de la seva vida. On viure, de què treballar, amb qui compartir-ho. Fa 4 anys, el 2014, Educar va dur a terme un projecte de recerca històrica de les dones a la Vall d'en Bas, d'on van sortir 23 noms de dones de referència de la vall. L'Anna Fonolleda, l'encarregada del projecte, va entrevistar cada una de les dones i van parlar sobre l'evolució de la vall en molts aspectes. De totes aquestes hores de metratge, parlant sobre educació, cultura i geografia, el més interessant és que els canvis que més defineixen la vall són els canvis en les persones. L'apoderament de les dones de la vall ha permès que puguin decidir qui ser, on viure, amb qui viure i de què viure. La vall i les dones i la vall. En la majoria dels casos podien decidir poc. Elles festejaven amb un home i si l'home era el que vivia aquí a la vall, doncs elles venien cap aquí. Vull dir que si l'home es dedicava a pagès, doncs elles es dedicaven a pagès. Si la família de l'home tenia una botiga, doncs elles es despatxaven a la botiga i en molts casos convivien i després cuidaven els sogres més que els pares. I aleshores, quan us vau casar, vau venir cap aquí, vas viure cap aquí. Sí. I això, casa teva, què tal? Que vingués a viure aquí? Sí. Ah, bé. Sí. No, és que ja ho veiem que si casaves havies d'anar amb el teu home. No, perfecte. Tant ens venien a veure, ens venien a veure, nosaltres anàvem molt a veure'ls, també vull dir que No sé, que abans semblava que es relacionava, quan et casaves havia d'anar a casa del coi, això anys enrere. No sé, vull dir, és que sense parlar no hi ha t'hi trobes. De què vas treballar? Aquí a la casa de pagès, ell feia de pagès i vaig ajudar amb el que podia i després vivia amb els sogres, amb els pares d'ell i doncs teníem animals, teníem vaques, teníem porcs. No, al principi vaig passar una mica malament perquè, esclar, jo primer que no estava acostumada amb els germans que tots eren més joves que jo, els meus pares també, anem aquí amb l'avi molt malalt, o la iaia que també era molt gran, i esclar, només amb el meu, amb nosaltres dos, que jo estava acostumada amb una altra, bueno, la feina per descomptat, La meva sogra sempre deia que munyia, perquè llavors encara munyia mamà. I deia que disfrutava jo encara veia que la vaca movia la culla, tremolava. I vaig patir-hi molt. I a la vida pagès, vostè se sentia valorada com a dona? No gaire. No gaire. No, perquè la dona que ha anat a treballar fora i així, sempre diu, no, és que jo he hagut de portar el treball i que jo això, que jo allò. Sí, però la de pagès tenies de fer la feina de casa, cuidar-te de la mainada, cuinar i fer-ho tot. I aquella no era valorada perquè poc a ningú hi semblava que d'allò. Perquè a què es dedicava quan va venir aquí? Quan vaig venir aquí havia parat una peluqueria. Ja feia 2 o 3 anys que la tenia. Però mira, va poder més. Llavors, l'estimació i l'enamorament i tot plegat, que no pas llavors l'ofici que jo tenia. I això que m'agradava molt. Jo vaig venir aquí, que avui la botiga ja era... La va posar els meus sogres quan se van casar. De la Rosó el que recordo era el tema del carnet de conduir i de que el seu home conduïa una furgoneta o un miniautobús o... Aleshores s'enduia la gent al cine a Olot. Aleshores ell no tornava, ell es quedava a Olot també al cine. I ell això ho explicava com... És que clar, jo m'hauria d'haver tret el carnet perquè mentre ell se n'anava
voltava, veia gent i anava al cinema, i jo em quedava aquí, a la botiga. I és de les que també, evidentment, la família del seu home eren botiguers, tenien la botiga aquí, doncs ella no va tenir més alternativa. A Olot, vostè conduïa? Ui, no. Li hauria agradat? Ui, i no me'l va deixar treure el carnet, no. En canvi, veus, tenia la meva cunyada, l'Aurora, que tothom la coneixia, que era soltera. I bé, sempre havia viscut aquí a casa, i va morir ara, només fa, deu fer 3 anys, va morir aquí a casa. Havia viscut sempre amb nosaltres. I es va voler treure el carnet. I tant la meva sogra com el meu home li deien: i per què t'has de treure el carnet? I ella diu: doncs me'l vull treure. I se'l va treure, i molt bé, perquè, guaita, fins ara l'últim va portar cotxe. I anava per tot, ella, i anava a Sinulot, i anava a portar a vegades les nenes per aquí, per allà, amb ella, amb el cotxe. Doncs quan ella se'l va treure, jo també vaig dir al meu home: jo em vull treure també el carnet. I em diu: tu per què el necessites? Ja en tinc jo. I vaig fer un disbarat molt gros de no dir-li, doncs no, com va dir la meva cunyada, doncs me'l vull treure. Doncs jo vaig creure i no me'l vaig treure. I ara encara el portaria, el cotxe. I ara hem d'esperar que ens portin les nenes si hem d'anar al metge, o si hem d'anar aquí, o si hem d'anar allà. I qui la va fer anar a cosir o a aprendre l'ofici? Va ser una decisió dels seus pares, doncs? Sí. Els meus pares, a mi m'hagués molt estudiar per cirurgià, perquè m'ha agradat sempre molt la cirurgia. Tampoc a mi no he estat una noia d'aquelles de dir ai, que m'agradava l'estudi. Jo sap què volia fer? No s'ho creurà, m'hagués agradat de perruquera. Perruquera? Molt. Ho va plantejar alguna vegada? Ho va dir als seus pares? No, jo ho vaig dir amb una de Sant Feliu, que llavors hi anaven, que li deien la reina, i que hi anàvem a la peluqueria, i jo a vegades li ajudava a treure els rulers dels altres. Em feia una il·lusió terrible, però esclar, jo sabia que a casa no podia fer el que jo d'allò, i tampoc no era lletrada. No era d'allò, vull dir que no. Jo sempre volia ser, jo sempre m'havia agradat molt l'art, jo sempre volia pintar. Era la meva il·lusió. Entenc que la família no t'apoyava amb el tema no, aquest. La vida no m'entenia. No contemplava. No ho contemplava. Tampoc no hi havia ningú a la família que li agradés l'art. No vaig pujar jo amb un ambient artístic. I quan va acabar l'escola? Quan vaig acabar l'escola a Pagès. A Pagès. A casa meu de Pagès. I aleshores em va cridar molt l'atenció això, no? Que era com una resignació a que el meu home és d'aquí, per tant jo me'n vinc aquí, però com després elles, l'Ajuntament ens les va donar com a referència de dones molt potents de la vall. Per tant, elles, tot i no estar en el seu entorn, tot i no tenir els seus pares i no tenir la seva família, elles es van com empoderar, no? Tenien aquesta capacitat i aquesta força de dir, si el meu home és d'aquí i m'ha tocat venir aquí, doncs endavant, i són dones que aquí tothom les coneix i tothom sap qui són, no? Però sempre hi ha dones que decideixen fer alguna cosa molt diferent. El que sí, que en el cas de totes, el que vaig veure era la importància del suport de la família. Vaig fer el batxillerat, llavors era el batxillerat, es feia el batxillerat elemental, 4 anys aquí a Olot, després el batxillerat superior i el preuniversitari a Girona, al Vicenç Vives a Girona, i després vaig fer matemàtiques a la Universitat Central. A Barcelona. I la família sempre et va apoyar amb la decisió d'estudiar? Sí. I quan a mi em deien, la música és cosa de rics i cosa... El meu pare ja preveia que això podia ser un medi de guanyar-te la vida, com ara és la de la meva filla, que es guanya la vida amb la música. I a mi la meva mare, me'n recordo que, pobra dona, no li vull retreure res, perquè ella m'entrevia del piano, al contrari del que feia el pare. I jo, la meva filla, doncs, preferia jo fer la feina que ella estés al piano. Pensava, de moment jo no volia anar a fer oposicions, ja fer de mestre, volia fer una feina que em permetés continuar estudiant música i tot això. Llavors vaig buscar feina per allà a Barcelona i vaig buscar feina aquí. I així treballava una mica i m'anava 2 dies a la setmana a Barcelona a estudiar música, que ja hi anava mentre feia magisteri.
I així ho vaig anar fent 3 anys fins que vaig anar a fer oposicions. Jo de petita sempre deia que volia ser o mestra o carnissera, que no té res a veure una cosa amb l'altra, que no sé per què. I al final no, vaig anar per aquest camí i realment és una feina que m'ha encantat. M'hi he jubilat, he estat aquí al Verd de Llarg molts anys, vaig venir l'any 85, m'hi vaig jubilar el 2007 i bueno, vaig estar a Educació Infantil, a semestre d'Educació Infantil i vaig estar també directora molts anys. Aquí al Verd de Llarg m'he jubilat de directora de l'escola. I als 14 anys vaig acabar i la meva família van tenir molt clar si volia seguir estudiant o volia una professió. Llavors jo sempre el món de la perruqueria m'ha encantat. Amb aquests 7 anys vaig obrir la meva perruqueria. Acabo de fer 30 anys que sóc aquí i evidentment els meus pares i els meus germans doncs van apostar per mi i em van ajudar amb tot i per tot, que és molt important tenir un rere que t'apoyi. Sí, gràcies a Déu me sento molt afortunada, sí. Quan el pare va morir, em vaig posar ja a la pagesia. Vaig anar, quan tenia 36 anys, vaig triar just, vaig anar professional, a fer alguna de joves agricultors i aquí va començar la pagesia. Vull dir, però vaig anar aprenent i me'n vaig sortir molt bé, igual que el vedells i tot, i mira, actualment he pogut fer una casa de turisme rural, hem augmentat molt d'animals. Jo també vaig ser molt atrevida de tirar endavant, doncs de dir, bueno, doncs em poso que aquí tiro que endavant, però també que tots plegats doncs ja m'ha ajudat molt. Abans havien de prendre la decisió, o en un moment donat prens la decisió de dedicar-te a una altra cosa que no és l'ofici de la família, i ara les més joves prenen la decisió de dedicar-se a un ofici que fins ara havia sigut molt masculinitzat i a més que era com que et tocava molt perquè ho heredaves, no? Perquè els pares eren pagesos i s'hi havien dedicat i ara hi ha casos de noies que han dit no, jo em vull dedicar a això perquè m'agrada. Vaig venir aquí perquè jo he estiuejat tota la vida aquí en aquesta casa i vaig estudiar veterinària i després de la carrera vaig estar 3 anys treballant en vaques de llet. I mentre estava treballant, els masovers que hi havia aquí a Pujar al Riu van decidir, es jubilaven i ens van comunicar que plegaven. Durant aquest temps jo ho vaig estar reflexionant i els vaig proposar a la família d'agafar jo l'explotació i tirar-la endavant. És molt dràstic el canvi perquè jo vivia en un poble petit, Call d'Atenes, però clar, d'un poble a una masia i lluny no, estàs a mitja hora d'Olot i 3 quarts de Vic, però que no és com viure al mig d'un poble. Però jo estic encantada. I llavors va arribar un moment que vaig pensar, doncs si el meu home necessita ajuda a la granja i si vas a treballar tot el dia fora amb 2 fills, també vaig pensar que potser seria millor que em quedés a casa i ajudar amb ell, que també necessitava un cop de mà, que de feina sempre n'hi he vist i n'hi ha. Vaig decidir quedar-me a Belles Arts i vaig fer disseny gràfic. Quan vaig acabar disseny gràfic vaig decidir fer fotografia artística. Tot això compaginat amb el camp, perquè des dels 18 anys que soc autònoma i anava al camp a conrear, ajudar el meu pare amb les ovelles, els animals, el que fos. Al cap dels anys vaig decidir, com ja era autònoma, donar-me d'alta en una segona activitat i poder exercir aquesta activitat a casa meva. Així em permetia portar una mica les 2 feines. Quan en tinc una, faig l'altra. L'empoderament i la capacitat de dir vull fer-ho és bàsic. És bàsic perquè poden canviar moltes coses a la societat, però si tu no et veus amb la fortalesa o creus que tens la capacitat de fer-ho, clar, segueixes amb el que has estat fent sempre. Llavors un dia va venir que jo vaig dir, jo me'n vull anar a classes de dibuix. Tota la feina que jo hagi de fer de 12 a 1, jo la faré al matí. Jo em llevaré més aviat al matí i totes les factures que tingui de fer, tot el que tingui de fer ho faré, però jo de 12 a 1 me'n vull anar a aprendre en una escola d'art. I llavors, esclar, va quedar una mica així, però jo hi vaig anar. Al fer 8 o 9 anys vaig decidir que era el moment de fer les coses que sempre havia volgut fer i llavors vaig apuntar-me a l'Escola Industrial a Barcelona, a l'Escola d'Arts i Oficis i allà vaig començar a fer volum, escultura. Vaig estar-hi 4 anys i des de llavors estic treballant en aquesta especialitat artística i fent exposicions i alguna obra pública. I vaig anar a l'atur i, mira, això ho vaig dir perquè ho tinc a dintre. I ho vaig dir. L'home encara em va dir, tu
tu no trobaràs cap feina, diu, perquè no tens carnet. O sigui, et posen a l'atur i encara me van dir això. I clar, sí, vaig pensar. A la tarda em vaig xurgot, em vaig anar a una autoescola. I l'endemà dic a aquelles noies. Dic, sabeu on vaig anar? I a la tarda, a treballar a l'empresa. Diu, no. Dic, vaig anar a una autoescola per treure-me el carnet. Diu, és el millor que podies haver fet. I em vaig treure el carnet. Perquè jo vaig ser la primera de Sant Miquel de Pineda que vaig portar pantalons. Sí? Que em van enrenyar perquè jo portava pantalons. Diu, aquí no s'hi va amb pantalons ni de tot. I no. Jo li diré una cosa, nosaltres anàvem amb les vaques i no es pensi pas que el bosc era net com això. I com quedàvem a les cames nosaltres, i no li van poder fer entendre a la mare. La mare li perdó, la gaiva, però això que és una bona dona, però jo li deia, mare, però aviam que ens esgarrinxem i d'això, és que no es porta això, me diu, això no s'ha vist i no s'ha... Amb els meus germans, per exemple, que ens portem, amb la meva germana 3 anys i el meu germà, en Josep, ens portem 6, doncs amb els seus festejos, i jo que soc la tercera, no tenen res a veure. Ells potser van sortir a festejar i casar-se amb la noia que van emportar a casa. Jo no. Soc diferent. Va haver una mica d'enrenou perquè jo no em vaig casar per l'església, això va ser una mica d'orillo per la meva família, sobretot pel meu pare i la meva mare. Suposo que ho van acabar entenent, no? Però això va costar una mica perquè aquí doncs, la gent és molt religiosa i això costa. Jo vaig ser la segona divorciada d'Olot, la segona sentència de divorci que hi va haver al jutjat d'Olot vaig ser jo. Jo, aquesta imatge, la recordo i la vaig patir, que allà arribaven pares i mares així agafats del braç, així, i que es posaven allà, i jo ja em quedava darrere de tot, perquè pensava, tu ja ets una mica diferent de l'altra gent, però darrere. Jo crec que envers, no?, del que jo he viscut, tot va evolucionant. Potser hem anat a treballar en una fàbrica, en una professió, amb tot. Som molt més independents. Jo penso que el tenir un sou és una independència autònoma. No depens d'un marit o t'has de casar. Jo potser abans la dona es casava també per una llibertat, per una educació. Penso que ara el treball és molt important i en soc molt conscienta. Sí, jo crec que he nascut en molt bon moment. I després de recollir tot això i de totes aquestes hores parlant amb elles, va ser molt com, ostres, realment hi ha hagut molta feina que han fet, molta, per ajudar a tots aquests canvis que ningú ha vist i que ningú els hi agrairà mai. I això sí que em prens com consciència, no? Els camins de les dones de la vall s'han anat ampliant amb el pas dels anys. Generació rere generació s'ha transmès aquest apoderament que ha fet possible que cadascuna pugui prendre les seves pròpies decisions. Quedar-se, marxar, tornar, decidir què estudiar i de què treballar, amb qui viure. La vall està definida per totes aquestes decisions que van prendre les habitants en el seu moment i també les noves decisions que estan prenent en aquests moments. En el seu moment vaig estudiar Educació Social i aleshores vaig tenir una empresa de lleure, jo soc de Sant Cugat, he viscut molts anys a Banyoles. A Banyoles vaig crear la meva empresa de lleure, érem 2 sòcies i vam tirar molt de temps endavant. A Banyoles també van néixer les meves 3 filles i després volíem canviar de casa i vaig dir, canviar per canviar, i jo vull anar a la vall. Jo vull anar a viure a la vall i he estiuejat tota la vida aquí. Els meus pares des que festejaven que la meva família ve aquí. Per tant, tenia clar que volia venir cap aquí. Que soc d'aquestes que estiuejàvem aquí i al final vam decidir quedar-nos, doncs d'aquestes. Jo primer vaig estudiar mestre d'infantil i després, fa molt poc, vaig començar a estudiar il·lustració, el cicle informatiu, d'aquí grau superior a l'Escola d'Art. I clar, el meu gran projecte que ja tenia des de fa molts anys era el de crear un estudi propi on poder jo fer-hi la meva feina, però també poder ajudar les persones a que traiessin una mica la por a treballar l'art, no?
I quan vaig acabar el batxillerat no sabia què fer. Vaig dir, va, doncs provem una cosa nova i vaig decidir fer d'au pair a Irlanda durant 6 mesos i allà va ser com, uah, m'encanta l'anglès i hi ha tot un món a darrere, hi ha literatura, hi ha tot un món. Vaig fer educació especial, que educació especial era també una mica a través d'un viatge que vaig fer que em va marcar moltíssim a la Índia. Llavors sí que vaig veure, em va fer obrir els ulls cap a una realitat que fins al moment era bastant desconeguda per mi. Tenia moltes ganes de marxar, li vaig proposar a la meva parella, es va animar i vam agafar les maletes i ens vam plantar a una ciutat anglesa, sense feina, sense res, amb la intenció d'aprendre anglès i buscar una feina i poder estalviar diners. Amb 18 anys vaig anar a estudiar obres públiques a Barcelona. Era una llicenciatura de 3 anys. Llavors vaig acabar la carrera i em vaig posar a treballar, crec que hi vaig estar 1 any i mig, no vaig arribar a 2 anys treballant a Barcelona, en aquest sector de l'obra pública, i llavors vaig començar un màster europeu, que era cada trimestre en una universitat diferent d'Europa. Llavors el màster aquest era d'hidràulica, vaig fer el màster i llavors quan vaig acabar vaig trobar feina a Alemanya. Vaig estar 2 anyets a Alemanya i llavors vaig decidir tornar a la vall. El simple fet de dir, per què no ho muntes a Olot, això, no? I dic, i per què no ho munto aquí? Per què la gent del poble no pot gaudir, o de la vall, per què no ho poden gaudir d'això, tenir-ho més a prop? Crec que si no hagués fet allò no seria la persona tan oberta com sóc ara de dir, endavant, coneixem gent nova, fem coses noves i aquí estem. Gent això dels 25, 35 i així, sí que molta gent potser ha marxat una temporada de la seva vida a fora, a estudiar, a treballar, a viatjar, a conèixer món i així, i ara molta gent, almenys és la meva impressió personal, de que molta gent està tornant. I ara, després d'haver voltat i d'haver tornat a casa, torno a sentir una mica d'allò de que soc d'aquí, soc de la Garrotxa, veig que m'agrada molt la Vall d'en Bas i el retorno una mica amb la terra també. Llavors, quan vaig tornar d'Alemanya, em vaig animar amb la meva germana a estudiar agrària, perquè com que el nostre pare és pagès i vivim a fora, vam pensar, estudiem agrària i així potser tenim més formació per fer alguna cosa aquí. Aleshores ha portat això, que hi hagi la possibilitat de fer això, de dir, em quedo a viure aquí, però no em dedico a la pagesia, em puc dedicar a moltes altres coses. Clar, també canviant del paisatge, han canviat les indústries, han anat canviant tot, i aleshores hi ha aquesta opció o al revés, de dir, no, jo em vull dedicar a pagès, hi ha uns estudis que em formen i tinc clar que vull dedicar-me a això i puc fer-ho, o sigui que... La visió va canviant, però costa, perquè jo fa 6 anys que sóc aquí i quan vaig anar comunicant a la gent que vindria aquí, que faria això, doncs m'ha costat que la gent no que ho acceptés. En un primer moment era tothom molt escèptic de aquesta noia que no és d'aquí, que té una carrera i ara què li agafa, que se'n ve a viure aquí, que no aguantarà, que no se'n sortirà. Però després amb el temps han vist que també ho podíem fer, que ho anem tirant endavant i que de moment fa 6 anys encara som aquí i esperem que siguin bastants més. Vaig començar jo sola, des de fa 4 anys hi ha el meu home aquí també i ara a més tenim 2 fills. I la veritat és que estic supercontenta, no ho canviaria per res. Sí que és una feina que és molt sacrificada, que és tot l'any, que és tot el dia, que quan estàs de pas doncs a vegades marxes del corral a les tantes i a la matinada ja hi tornes a ser, que a l'estiu és molt difícil poder-te escapar, però no sé, a mi és una feina que m'omple molt i que no ho canviaria per res. Si decideixes una cosa i l'executes, les coses surten. Et trobaràs en moments difícils, però si tu et planteges una cosa, el més difícil és prendre la decisió. Dir, faig això. Però quan t'hi poses tota l'energia, les coses surten, veus que la gent t'ajuda i que tot surt rodó. Perquè de vida en tenim una. I si no la vius tu, la teva vida, amb el que vols fer i equivocant-te, no equivocant-te, no ho farà ningú per tu. Aleshores, per connectar el que és cap, cor i estómac, que és quan estàs fent el que realment vols, ho has de decidir tu. Quan et veuen 25 anys, soltera,
i dius, que no passa res, potser seré soltera tota la meva vida i estaré bé, vull dir, l'important és que tu estiguis bé. I encara quan vas a dinars familiars, etc., pregunten, què en tens el xicot? No, no en tinc. I els pretendents, bueno, potser en tinc, potser no, però és que no estic interessada, vull dir, ja sortirà, si ha de venir, vindrà. Llavors crec que es necessita trobar l'ambient que ho tinguis tot, que tinguis l'equilibri a nivell laboral, cultural, que tinguis el teu dia a dia una mica viu. I per això crec que és necessari que la gent jove, dones, tot el jovent que pugi, sigui capaç, sigui valent, que si té una il·lusió la pugui dur a terme i que res és impossible. La Vall d'en Bas és natura, patrimoni, cultura, història i persones. Les dones també són la vall perquè en formen part, perquè hi viuen i perquè la viuen. La vall la fan totes, les que hi han sigut sempre, les que hi han vingut, les que n'han marxat, les que es queden i les que tornen. Totes són les dones de la Vall d'en Bas i el més important és que poden escollir ser-ho.